En el moment que instal·lem Zotero al nostre ordinador, el seu complement de Word s'instal·la automàticament. El trobareu a la barra d'eines de Word. Quan redactem el nostre treball i vulguem insertar una cita, hem de situar el cursor allà on vulguem fer la inserció i anar al complement de Zotero. Des d'allà, activem l'opció Afegir cita i ens apareixerà un requadre per poder triar l'estil. En el nostre cas, triarem Vancouver, que és la que tenim per defecte, però podem navegar per la barra de la dreta i triar qualsevol altre dels estils que Zotero proporciona. L'opció Gestionar els estils permet editar un estil existent, crear un de propi o triar entre un ventall més ampli. Seleccionem l'estil, cliquem Continuar i ens apareixerà una casella volant de Zotero. Si sabem de memòria la referència que volem citar, l'escrivim a sobre d'aquesta casella i seleccionem l'article en qüestió. En cas contrari, li podem demanar la visualització clàssica i des d'aquí seleccionar l'article que volem citar. Un cop haguem acabat de redactar, podem generar la bibliografia amb un sol clic. Recordeu posar el cursor al lloc on vulgueu que comenci la vostra llista de referències. Per defecte, Zotero farà servir l'últim estil bibliogràfic que hagueu triat per insertar la cita. Si un cop a l'acabar el treball voleu canviar l'estil, heu d'anar a les preferències del document i des d'allà ho podeu canviar automàticament. Així com també la llengua de citació.